Quina llàstima. L'entenc. A tots ens hagués agradat ser en aquesta manifestació. No és per això. Estic trist perquè avui no podrem carregar contra els manifestants. Quanta gent? Però com farem el recompte dels manifestants? Tranquil, ja s'està fent seguint un avançat procés de sistema digital. 1268, 1269. Retallades? És per això que demanem el pacte fiscal, no? 1270, 1271. Cony, la mani ho està petant i jo aquí tancat, tu. No sé si estic fent el correcte. Em mereixen tant. Artur, has d'anar-hi. Pensa que serà un gran dia per Catalunya. Imagina't si serà històric que jo mateix porto calçotets nous amb dibuixets sobre la conquesta de Mallorca del 1229. El dia històric serà quan jo no et doni suport i et quedis més penjat que un maragall al PSC. Vés-hi, home! Di que no! I després, al final, quan ja se sap que serà un èxit, di que sí! És l'actitud dels grans estrategues! Doncs jo penso que... Sí, Pere, m'interessa molt. Ja et trucarem. Ja ho sé. Empraré la mil·lenària tècnica convergent. Només la punteta. I aniré, però no. És tan fàcil com anar-hi d'incògnit. És clar que sí. Amigos! Gràcies! Som-hi más! Oh, home, però què és això? És l'Artur! Sabia que no podia confiar en ell. Si tingués expressió facial, ara posaria cara d'enfadada. On és? Ui, se m'ha escapat. Merda! En Duran no hi ha anat sol. Ha fet venir a tota la família del Campell. I com sap que són la família del Duran? Perquè són tots calbs. I en les imatges aèries, els calbs compten com a forat. Ho veus? Hosti! Triple zoom! Aquest és el meu Artur. Tot i que no cal ara mateix. Independència! Independència! Hosti, quina gent cara, tu! Sí, tu! Ara l'Artur Mas és una mica monya, Perquè jo, si estigués viu, ja hagués proclamat la independència. Jo l'hagués proclamat abans. Ui, sí! Tu sempre arribaves abans, sí! Ja m'ho deia la teva dona! Para ja, val? M'estàs fent mal. Calla i posa la tele a veure què diuen de la mani. Ai, sí, la tele. Mira, el telediari de Televisió Espanyola. Comencen amb la reunió d'en Rajoy amb el ministre finlandès. Bueno, normal, tu. L'eix hispano-finlandès sempre ha sigut de vital importància, però segur que ara, després, parlaran de la manifestació. Doncs no, el rescat de Portugal. Vaja. Bueno, també, clar, Portugal està fumut, Portugal. De fet, fins i tot el Cristiano està trist, Però ara segur que la següent notícia ja parlarà de la... Una mujer le corta el pene a su marido y lo tira al váter. Això és indignant. Home, i tant, perquè el tira al vàter! No li podran cosir! Que no, que dic que és indignant, que portem 20 minuts de telediari i encara no han parlat de la mani, home. Sembla que estan tornant els bons temps de Televisió Espanyola, aquells de CCOO. Va, canvia de canal, home. Calla, mira! Un tigre alletant a 5 porquets. Ai, que cuqui! De veritat, estàs aperdalat, És igual, ja la mira en directe. Gràcies. Ai, mira l'Alícia. Que ens tornin el que ens veuen. Tu, i que ens tornin en Pitxi Alonso. Però ja l'he perdut. Si em descobreixen, li hauré de retirar els suports. Tu, i que es queden amb Boadella. Guapo! Gràcies. Guapo! Gràcies.
L'Alícia també s'ha colat a la manifestació. Coi d'Alícia! I què farem si l'enxampa? Tranquil, podem seguir els seus passos amb aquest sistema d'última generació. Sabia que no podria reprimir-te! Alícia, què hi fots aquí? I sobretot, què fas vestida així? Vaig de camuflatge. La veritat és que estàs bastant buenotre. Però no em despistis, estic manifestant-me. Prou! Ja has fet el numeret! Sit! Jau! No! Aquesta vegada em nego a passar pel tub. Però no ho veus, no te n'adones. Tota aquesta gent manifestant-se per la independència, pel pacte fiscal. Això és històric. Catalunya ha parlat. Visca Catalunya! Rajoy, tremola! Independència! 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 Hi ha línia, hi ha línia. Saps què passa? Que en Rajoy deu estar tan acollonit que no s'atreveix ni a trucar-nos, tu. El Mani ha estat un exitàs, tothom en parla. I tant. Segur que després de la manifestació, segur que passa alguna cosa, però molt bèstia. Vine! On? Vine, gran canvi! Vine! Per què no passa res? No ho sé, però potser perquè ho hauríem de fer nosaltres? Ah, sí? Ara? Escolta, doneu-me una mica de temps, no em mireu tots. Escolta, no em foteu pressa. Si em mireu tots alhora no puc pensar. Vinga, va, anem a publicitat, que ara venen uns iogurts boníssims. Vinga. Ei, mira. Escolta'm, encara no he decidit què fer. Escolteu, deixeu-me en pau, ja us avisaré pel monòleg. Vinga, poseu el gag de l'any passat. Tot, eh? Sí, tot. Tu podries ajudar, també. Hòstia, puta, espera, que m'ha caigut una altra bossa. Hosti, triple zoom! I com sap que són la família del Duran? Perquè són tots calbs. I els...